L'intens temporal de mar, el segon en pocs dies que afecta Blanes, no ha provocat cap conseqüència greu al municipi, tot i que tant els serveis d'emergència com diversos departaments de l'Ajuntament segueixen amatents a qualsevol circumstància que pugui requerir la seva intervenció. Fins al moment, els efectius de la Policia Local i Protecció Civil de l'Ajuntament de Blanes tan sols han hagut de fer algunes actuacions per solucionar afectacions puntuals, ja que la llevantada no ha causat efectes greus. La continuada acció de les onades que ha patit el front marítim de Blanes durant tantes hores ha provocat que alguns trams de platja s'hagin quedat sense sorra, principalment la del centre del municipi, així com la que hi ha a l'entorn de Sa Palomera i la platja del Passeig de la Marina. D'altra banda, les intervencions dels cossos d'emergència han consistit principalment en tancar l'accés a diversos trams del front marítim. Un d'ells ha estat la part final del passeig de Sabanell entre els carrers Mercè Rodoreda i Ignasi Iglesias, on l'acumulació de sorra que hi havia al vial per on circulen els vehicles dificultava la conducció. Fins avui encara ens havia respectat una miqueta, però ja avui al matí hem començat havent de tancar la zona del tram final del passeig Sabanell entre el carrer Mercè Rodoreda i el carrer Ignasi Iglesias. Hem hagut d'anar avançant cap aquí i fer el carrer Vila de Madrid en doble sentit perquè els cotxes poguessin sortir de la zona que era d'allà. Ens hem trobat que la part final de Vila de Madrid també estava colgada d'aigua fins al de tot. Els altres tancaments d'accessos que s'han hagut de fer han afectat només a la circulació de vianants i majoritàriament ha estat per la seva seguretat i comoditat a l'hora d'anar a peu. Un dels trams que s'ha tancat ha estat la zona del Passeig de Mar que dona al costat de la plaça de Catalunya, tocat al pàrquing soterrat. En aquest indret hi havia una gran acumulació de sorra per sobre del passeig i precisament per aquest motiu s'ha requerit a l'empresa Manresa i Fills que actués per treure-la amb una excavadora. L'altre tram del passeig, on també s'ha barrat el pas a vianants, és a l'entorn de la platja de Sa Palomera, on els cops de mar estaven afectant els dos costats d'aquest espai, tant al nord com al sud. En aquesta mateixa zona també s'ha detectat un tros de mur que s'ha trencat, així com algunes llambordes del paviment que s'han aixecat. D'altra banda, un tros del muret baix que separa la zona per on circulen els vianants amb la platja de Sa Palomera també ha quedat parcialment tocat pels efectes del mar. Tal com explica el cap de Protecció Civil, en tot cas es tracta més de molèsties que no pas de conseqüències greus. No. Ara per ara les afectacions només són molèsties, eh? Fan que haguem de tallar algun carrer o que haguem de tallar algun vial, però ara per ara no són perilloses. Ens estem trobant de totes formes que totes les obres aquestes que es van fer de remodelació del passeig amb totes aquestes escolleres estiguin funcionant, estan funcionant molt bé i ens estan protegint la zona de passeig. Només en un punt d'aquí de la Palomera ens ha trencat una part del mur i ens està aixecant paviment. La resta es manté tot en molt bon estat. A primera hora del matí, diversos efectius de l'empresa Nora, que efectua el servei de neteja i recollida d'escombraries al municipi, han començat a netejar la sorra i les deixalles arrossegades pel mar que hi havia acumulada principalment al passeig Cortils i Vieta, que està tocada a la plaça de Catalunya, així com a diversos trams del passeig de Sabanell. Bé, teníem algun tram del passeig Sabanell que finalment l'hem hagut de deixar perquè l'aigua una i una altra vegada torna pujant-se a la sorra, per tant és millor deixar-ho com està. Si no en veus el vial de circulació i només és el de vianants, el deixem amb sorra i quan acabi una miqueta i baixi el temporal, doncs farem anar les màquines cap allà i que ens tregui la sorra aquesta que tenim ara aquí als nostres peus. Des de Protecció Civil de l'Ajuntament de Blanes i la Generalitat de Catalunya s'han emès avisos advertint als ciutadans que estan acudint al llarg de tot el litoral per immortalitzar el temporal en instantànies i vídeos o senzillament per anar a veure'l, que extremin les precaucions.